La pròstata és la glàndula que fabrica el semen dels homes. A partir dels 40 anys, totes les persones, la pròstata els hi creix. Aquest creixement no és res més que un envelliment de la pròpia glàndula. Amb els anys, aquest creixement provoca una obstrucció del pas de l'orina des de la bufeta fins a la uretra. I això provoca una sèrie de sintomatologia als homes. Per exemple, aixecar-se per la nit, disminució del xorro de l'orina, que és molt freqüent amb tota la gent a partir dels 50 anys. Tots aquests símptomes es poden tractar, però sobretot es poden preveure. Quan una persona té aquesta sintomatologia o aquestes molèsties, té d'anar al metge i el metge moltes vegades li farà una sèrie d'exploracions i l'intentarà posar-li una medicació per tal d'alleujar els símptomes. També és molt important que la pròstata amb els anys pot degenerar a càncer. El càncer avui dia és una malaltia que es pot curar, sempre i quan s'agafi a temps. Això vol dir que les revisions prostàtiques poden arribar a detectar càncers amb estadius molt precoços, de tal manera que amb aquests estadius quasi sempre els podem curar, mentre que si no fem revisions, moltes vegades el càncer l'agafem amb estadius molt més avançats i ja no són curables. En resum, m'agradaria aconsellar a tots els homes que a partir dels 50 anys es fessin una revisió prostàtica per tal d'avaluar la seva pròstata i per tal de poder detectar càncers amb estadius precoços.